Socors! La nena no para de demanar un mòbil. La Martina fa ja uns anys que demana un mòbil. La mateixa nena que fins fa molt poc derrapava un cotxe imaginari al passadís, alimentava en Jaume, el seu unicorn, a base de croquetes, o es convertia en un cadellet adorable que només trobava consol als meus braços quan aquell monstre es va mudar sota el seu llit. La que ens mirava com si fóssim estrelles del rock i tinguéssim solució a totes les preguntes. Ara té una capacitat de raonar i argumentar que no para de créixer, com ella. I cada vegada li surt millor una nova mirada desafiant i retadora que ha descobert i que fa servir davant gairebé qualsevol cosa que dic. Ai, alguns dies crec que em canviaria per unes entrades per a la Rosalia. La Martina comença l'institut l'any que ve i alguns companys i companyes de classe ja tenen mòbil. Ha començat a donar-nos la tabarra en tot moment. Vull un mòbil! Així que ara està aquí, davant meu, amb la seva reclamació sobre la taula. Diu que és la rareta de la classe. Tota la colla té mòbil. Què faig? Què fem? La majoria d'experts i expertes coincideixen que els 16 anys són la millor edat per tenir el primer mòbil. No obstant això, la realitat és una altra. I no és estrany trobar alumnes de 5è i 6è de primària amb telèfon propi. Però no ens podem oblidar que la tecnologia no és neutra. Està dissenyada per ser addictiva, per usar-la al màxim de temps possible, d'una manera molt concreta, captar la nostra atenció, els nostres diners. Llavors, què faig amb la Martina? Doncs depèn de la seva maduresa, del que ens puguem involucrar com a pares o mares, de la nostra disponibilitat, podrem estar al seu costat veient quins continguts veu, o explicar i comentar per què uns continguts sí i altres no. De si volem usar el mòbil i les pantalles com un botó d'apaga nens o nenes, que tots i totes ho hem fet o ho farem, encara que això es converteixi en una arma de doble tall i doni lloc a conflictes sobre el temps que passen amb això, etc. Així que el que et podem recomanar és que busquis espais i oportunitats per parlar sobre això i, si finalment té un mòbil, que genereu moments de comunicació i reflexió conjunta sobre el seu ús, que ajudin a que el seu sentit crític es vagi desenvolupant, que podeu pactar i definir clarament les condicions per usar-lo i les conseqüències si no respecten aquestes condicions, que busqueu moments per enfortir el vostre vincle, en els quals puguis acompanyar-la, entendre quins continguts li interessen i per què, fins i tot que trobeu interessos comuns. No oblidis que, en realitat, et prefereix abans que la Rosalia i segueixes sent un exemple. Així que a tu també et toca usar els dispositius tecnològics amb responsabilitat. No sols és el que dius, és com ho dius, i el que fas també és una forma de comunicar. Encara que a vegades això d'educar, posar límits, negociar, manejar els conflictes, pugui ser difícil, que ho és, recorda que els nostres fills i filles no necessiten pares perfectes, sinó presents i pacients. Que no s'esveri ningú. No estàs sol o sola en això. Des del programa Connecta et podem ajudar a través de la nostra oferta de tallers gratuïts disponibles per tot el territori català. Així que, si t'interessa saber més sobre la parentalitat positiva i educació digital, entra a la nostra web i descobreix com et podem acompanyar. T'esperem!